Barcelona és la ciutat en la qual sempre està en joc la llibertat dels catalans. Sempre ha estat així. Només la potència de Barcelona i les males decisions que han pres les seves elites explica el conflicte entre Catalunya i l'estat espanyol i que encara no estigui resolt. Només cal mirar la Sagrada Família i el barri gòtic per entendre que Barcelona és la capital d'un gran país i que no té cap futur com a ciutat provinciana plegada a les neures de Madrid. Durant 4 segles, els estats europeus han construït una civilització magnífica a partir de la guerra, la dominació i el saqueig. Primer dels que teníem a prop, després dels que eren lluny, en d'altres continents. En aquest context militar, les ciutats que es construïen al voltant de la burocràcia que manava els exèrcits es van fer grans i poderoses. Les seves llengües i cultures van obrir mercats per la via de la força bruta i la coacció. Aquests temps, que van expulsar Catalunya de la història, s'han acabat. Europa ja no pot sobreviure disposant dels millors exèrcits de la Terra com tenen els Estats Units. Tampoc no pot sobreviure com la Xina a través de grans masses de carn de canó. Ni tan sols pot fer com Rússia, que només surt victoriosa dels conflictes quan es situa en la tessitura de ser el bàndol que té menys a perdre. Europa només podrà liderar el món o jugar-hi un paper important si és capaç d'oferir una llibertat de qualitat. Com va dir Bill Clinton, el món serà talibà o serà català. Per això, sota les capes d'euròcrates acostumats a manar i a no retre mai comptes, els darrers anys hem vist com tornaven a florir les ciutats comercials. Barcelona té els valors, les energies i la posició geogràfica i històrica per esdevenir una capital global. Però no la capital global que s'imaginen les velles elites de la ciutat. Una capital que flota en l'éter, com si n'hi hagués prou de deslligar-la del país per no adreçar cap dels conflictes que la travessen. Barcelona només podrà ser una capital global si és la capital dels catalans. Barcelona és el fòrum que ha construït la conversa de segles que ha alimentat la llengua catalana. Barcelona pot ser una capital global perquè en el fons de la seva cultura i del seu art hi ha un batec que no ha estat possible de dominar.